Parlem del que ha passat aquest matí. Vostè ha assistit a l'oficialització d'un acord entre la Generalitat i l'Ajuntament per fer una nova presó de dones a la zona franca. I tenim més detalls. Marta. Sí, un nou centre de dones i també un centre obert que han d'anar a la zona franca, uns treballs que s'han retrasat perquè van trobar metalls pesants en aquests terrenys. En tot cas, avui el que han fet Ajuntament i Generalitat és tornar a posar data, s'han compromès en màxim 6 anys, haver tancat la presó de Batràs i el centre obert de Trinitat Vella, que han de quedar substituïdes per aquests dos nous centres penitenciaris de la zona franca. Per tant, nou compromís, almenys 2027 tindrem dues noves presons a Barcelona. El Departament de Justícia, en aquest cas, d'Esquerra Republicana, l'Ajuntament de Barcelona, amb els comuns al capdavant, han arribat en aquest acord. No sé, senyor Maragall, si aquesta és l'entesa que a vostè li agradaria, que li hagués agradat veure, o que no descarta veure al capdavant de la Generalitat. Aquesta jo no la descarto i crec que no hi hauríem de renunciar. Però crec que amb més profunditat que aquesta és una molt bona notícia per la ciutat i pel país. Barcelona està prestant un servei al sistema penitenciari català en el seu conjunt, resol dintre dels seus límits una vella qüestió d'inadequació i d'instal·lacions obsoletes des del punt de vista penitenciari, que a més alliberaran terrenys, zones o solars d'altíssima qualitat i significació pels barris respectius, tant en el cas de la Trinitat Vella com el de Batràs. Això ve de molt lluny i ha costat molt arribar fins avui, però avui jo crec que efectivament és un pas definitiu. Això ja estava dit en el conveni global que va permetre el tancament de la Model, la iniciativa del conseller Carles Mundó. De manera que el que fa la consellera Capella, molt encertadament a recollir aquell relleu i dur-lo a terme amb la negociació positiva amb l'Ajuntament de Barcelona. D'aquí s'ha de valorar també l'actitud clarament positiva en relació a aconseguir aquest acord. Això ve de lluny també en un altre sentit. Els problemes aquests que han endarrerit, el tema de la contaminació del sol, què vol dir? Vol dir que estem recollint l'herència industrial de la ciutat i que estem pagant uns certs costos de transició des d'aquest punt de vista. Però bé, tot sigui per bé, si efectivament això serveix per tenir dos centres oberts d'alta qualitat des del punt de vista de model penitenciari, un centre per dones efectivament digne que ara no té, la presó de Batràs, que té més de 100 anys d'història i està clarament obsolet en tots els sentits. De manera que tot això sembla que són molt bones notícies. 400 habitatges de Trinitat Vella no són broma, són una dada molt significativa. Jo m'enorgulleixo de la feina que ha fet el Departament de Justícia i l'Ajuntament de Barcelona i deixi'm dir que també hi hem participat com a grup parlamentari ajudant a engreixar, diguéssim, la relació i a aconseguir el màxim d'eficàcia en el resultat final.